tant de protecció d'aquest entorn. L'exconseller d'Afers Exteriors i Transparència, Raül Romeva, ha visitat aquest dijous la Garriga en un acte organitzat per la secció local d'Esquerra Republicana. Ho ha fet com a vicesecretari general de Prospectiva i Agenda 2030 dels Republicans per conèixer els diferents projectes de desenvolupament sostenible que està portant a terme l'Ajuntament de la Garriga. Rebut per l'alcaldessa Dolors Castellà i per la regidora de Medi Ambient Neus Marrodan i acompanyat per altres regidors de l'equip de govern i membres d'Esquerra Local, Romeva s'ha interessat pel projecte de recuperació de la llera del riu per aconseguir integrar-lo al teixit urbà. Créixer des d'un punt de vista urbà no vol dir fer cases només, no vol dir fer ciment, vol dir també dotar-se de pulmons verds que connectin barris, que connectin municipis, fins i tot en la connexió interurbana, la zona de periurbana. També es pot fer, no calen carreteres, poden ser boscos, poden ser camins, poden ser prats, poden ser camps, poden ser rius. En aquest sentit, també ha volgut conèixer la transformació del Parc dels Pinatons i l'experiència del municipi amb la implantació del sistema de recollida porta a porta. Un sistema dit que és una pràctica fonamental i prioritària des del punt de vista de la responsabilitat col·lectiva. I aquí crec que tenim una demostració de com, al final, si tenim aquesta mirada global, aquesta mirada col·lectiva, petits canvis d'hàbit a nivell individual poden ser molt profitosos. Una de les qüestions d'anar treballant aquests objectius de sostenibilitat és també no deixar-ne cap de penjat, tenir un criteri una mica uniforme de no deixar-ne cap a racó. La visita ha acabat amb un col·loqui sobre polítiques locals de medi ambient, amb la participació també de Raül Romeva al pati de Can Raspall.